L'Ajuntament de Móra la Nova vol abordar una de les problemàtiques més grans, el lloguer social i l'accés a l'habitatge pels joves que volen quedar-se al poble. L'actual equip de govern té una gran voluntat en trobar solucions a un problema pel que reconeixen no tenir capacitat econòmica. Un dels principals objectius de l'Ajuntament és adquirir edificis per rehabilitar-los i donar així oxigen als preus actuals, que s'han desorbitat i que actualment estan fora del mercat públic. S'ha desencallat a través del delegat del govern espanyol a Catalunya la interlocució amb Adif, que és propietària d'una trentena d'habitatges i amb qui ara mateix l'Ajuntament veu més immediat començar a treballar per fer efectiu aquest lloguer abans d'acabar el mandat. A Móra Nova hem engegat una campanya, hem parlat amb diferents administracions de l'Estat, en aquest cas de carreteres, que tenen habitatges a Móra Nova que no estan ocupats. Han parlat a Nadif, on tenen una sèrie de blocs d'habitatges, les vivendes Renfes, que coneixem allí, la vivenda Renfe, de que estem parlant amb ells també per ficar-ho a rehabilitar en aquest cas i ficar-lo a lloguer, i és el que estem fent. Han parlat amb ells, la veritat és que des d'Adif no, hi ha molt bona sintonia en arribar amb qualsevol solució per poder nosaltres adquirir els habitatges, i a partir d'aquí estem parlant amb altres administracions, la Generalitat, amb l'Incasol, per veure com podem rehabilitar aquells habitatges perquè nosaltres no tenim capacitat. Nosaltres no tenim capacitat, però sí que tenim capacitat per liderar, per moure, per trucar, per gestionar, i és el que estem fent. I en carreteres estem fent el mateix. Ara estem, és una mica més reaci per un tema d'un parc mòbil que tenen allà, però, a veure, soc molt cabut i continuarem amb aquesta línia. L'Ajuntament de Móra la Nova posarà a l'abast d'Incasol, Carreteres i Adif els seus serveis tècnics per remodelar gairebé una quarantena d'edificis de titularitat pública en mans d'aquestes entitats per dedicar-los a lloguer.